Avui aquí a Montsant Benet tenim el goig de poder celebrar que el programa REMS ha arribat als 1.000 participants després de 3 anys d'esforç i de treball. En nom de la Fundació Catalunya La Pedrera i de l'àrea d'impuls social us volem donar la benvinguda a aquest acte REMS Ja som 1.000. Avui és un dia de celebració i d'alegria. La sopa de tomàquet, posar-la amb un bastonet enganxat al congelador i hem fet un polo de tomàquet. La mateixa sopa pot ser un còctel, pot ser un polo, fixin-se, amb 4 tomàquets i un raig d'oli el que es pot arribar a fer. El que passa és que ara la bola de dalt m'ha baixat a baix. Sí? Ja? No. Cap temps. Va! Ara, tot a cop. Vinga, va! Molt bé! Tot. Perfecte. A mi m'encanten aquestes jornades i crec que s'haurien de fer més jornades d'aquestes, reunint-nos a la gent, que no tenim només l'interès de parlar amb la gent i de trobar-nos i passar-nos-ho bé. A pesar de ser grans, que puguin passar un dia alegre i divertit, i atesos per tothom. L'objectiu del programa REMS és generar oportunitats per millorar el benestar de les persones per tal que us mantingueu actius i podeu lluitar tots junts, perquè ja sabeu que fer-ho en equip sempre és molt millor. Ells van diàriament a 26 espais que tenim arreu de Catalunya i allà fan activitats per reforçar la memòria, activitat física i sobretot activitats de sociabilització, perquè el que és important per ells és estar en companyia. Todo muy bien, a mí me va muy bien, ya me noto yo mejoría, ya se me olvidan menos las cosas. I em vaig quedar sense saber res. I ara ja vaig recuperant tot allò. Nos hacen recuperación de memoria, nos hacen gimnasia y luego nos hacen cosas para estudios y para todo esto y estamos muy bien. Veure que aquesta gent han vist una llum a intentar no perdre el que encara tenen i reforçar-ho i tornar a reaprendre tot allò que puguin, doncs és brutal. I veure'ls ballar, i veure'ls cantar, i veure'ls feliços, doncs jo crec que és la millor recompensa que podem tenir. O sigui, avui són 1.000 persones que estan remant. Espero que arribin a un gran port. Vinga, ben fort, ara, és la vostra! I moltes gràcies.